i que fa temps que no veiem la televisió. Senyors i senyors, Teresa Forcades! Què tal, Teresa? Com estàs? Doncs molt bé. Són aquestes hores per tu? No sé si són... Són hores una mica extremes, realment. Si estàs dormint ja, normalment. No? Jo crec que sí, se'm notarà una miqueta als ulls. No hores de fer nones. Hauria d'estar dormint. De o sigui, normalment, dies... aquesta hora, a quina hora vas a dormir? Normalment, més tard del que hauria d'anar-hi, perquè el normal al monestir és anar-hi a les 10, perquè ens llevem a les 5:50. I quan acaba el cruany és a dormir. No, perquè diguéssim... Però sent, tu ja t'han matat. No, el punt de referència no seria la televisió, sinó les completes, que és la nostra darrera pregària. Petit detall, petit detall. Però, diguéssim, perquè, en honor a la veritat, jo moltes vegades hi vaig més tard. I, I el primer cant és Maitines? O... Sí, el primer són les Maitines, que són les 6:25. Que te la saps, Garcet? Que... Home, Maitines, és l'hora de l'Àngelus... El... Maitines és aquella que abans feien a mitjanit. Hi ha monestirs que encara ho fan, que es lleven a les 4, per exemple, fan la pregària, tornen a dormir una estona. Però això mata, no ho és. Però a les 7 vespres és? O... Les nostres vespres ara són a 3:15, els diumenges i festius a les 7. Per això les Benetes o els Benets, també? Bueno, Gracet, escolta. Home, no! Està fent una entrevista. No, però sí. M'has preguntat quan canten, doncs... els horaris. Vam fins al final. Cantem. I però pots sortir del monestir a clausurar, no? Perquè ara estàs aquí, ets aquí. Ara estic aquí. De fet, amb això de la clausura, ja ho hem dit moltes vegades, però ho dic una altra vegada, n'hi ha com de dos tipus. Una cosa es diu la clausura papal i l'altra la constitucional. I la constitucional és més antiga que la papal. Sí. La papal és de la contrarreforma i va ser quan es va intentar controlar les dones més del que potser ho estaven fins aleshores i es va imposar una clausura, els termes de la qual venen dictats des de Roma. Això és la clausura papal. Però la més antiga, jo soc benedictina, i els benedictins i benedictines venen del segle VI, no existia la clausura papal, i per tant tenim nosaltres, com a monges de clausura, la mateixa clausura que els monjos. Mm. I normalment amb un monjo de Montserrat, si va a un programa de televisió, no se li diu, ai, com és que l'han deixat sortir? Sí, endavant. Si algú té alguna pregunta... Mira... Jo crec que això a l'Arcadi ja li agradaria, no? T'has estranyat l'ús de la paraula constitucional. Sí. Bé, per això... Caram, jo que saps, ja estem amb la sembla que sigui de la Constitució espanyola. No? Ah, exacte. No, vol dir que és interessant, perquè també hi ha un concepte de la clausura que en podríem dir com essencialista, de dir, és que això és una cosa que és fonamental des d'un punt de vista ontològic. No, constitucional vol dir que és de tipus funcional. Yeah. I de vegades ho he comparat amb una platja nudista. Caram. Com si diguessis... Teresa, ho estàs complicant, eh? No? Sí. Dius, amb una platja nudista, tu dius aquí que només hi entren els que van nus. Doncs amb un espai monàstic s'intenta viure d'una manera alternativa. Llavors, si tu no poses una clausura, si tu no dius en aquest espai no hi entra tothom, aleshores aquest mode de vida que vol ser alternatiu no el podries mantenir. Per exemple, allà a Ciutadella, a Menorca... Una cosa senzilla del mode de vida, perdó, seria el silenci. No? Si tu dius aquí hi haurà un silenci, doncs has de posar un límit. Les monges de Santa Clara, del convent de Santa Clara... Clarisses. Tu mires... Sí, les Clarisses. Mires el Google Maps... Però abans eren benedictines. Ah, mira, veus? Les va fitxar... Les va fitxar... És com la King's League, eh? Això doncs tu mires el Google Maps i tenen una piscina allà... Les... Però no te l'acabes. Clar que no surten, sí. Ah, això deu ser... No, no. Ja... Potser és que s'han venut al convent. No. I han fet un hotel. No. O sigui, piscina en tenim nosaltres. Ah! Esperava que ho digués, oi? No. Aquesta piscina ens la van construir els bombers. Sí, si no és els bombers, és els... Però al final hi ha piscina. Els bombers van dir que a mi no me l'ha construït una piscina. Que volien un punt d'aigua a la muntanya. Aleshores, allà, quan jo vaig entrar al monestir, el 1997, allà hi havia un camp d'ametllers. I els bombers, realment, la muntanya de Montserrat és perillosa pel tema dels incendis, i llavors necessitaven un punt d'aigua a la muntanya. Però no pots fer un punt d'aigua d'aquestes dimensions, té més de 15 metres, i deixar-lo sense control. Perquè hi poden caure animals, i poden caure persones, s'ha de vigilar. Llavors s'havia de fer a dintre d'un espai habitat, diguéssim. I llavors va ser l'abadessa d'aleshores, l'abadessa Montserrat, que va dir, d'acord, permetem que es faci el punt d'aigua, però doncs, que ens hi facin. Però vosaltres esteu parlant molt seriosament abans que el convidés. Jo entrava en aquesta conversa pensant... Quina conversa més bonica, més important, i ara ja, em sap una mica de greu haver-la de dir. Jo crec que això a l'Arcadi ja li agradava. Tu, Teresa, com el recordes, a l'Arcadi? Estic feliç de que avui se'l recordi amb ell. Jo el record així que voldria anomenar és d'una vegada
en què anàvem cap a una nau industrial del Poble Nou, que hi havia uns refugiats, els que, de fet, més que refugiats serien les persones que van amb el seu carro buscar filferros i que feien allà havien fet tota una comunitat. I anava amb ell, anava al darrere, el cotxe meu anava davant, ell em volia avisar de cap a on havia d'anar el cotxe, vam parar amb un semàfor, l'Arcadi va baixar, va venir corrents a avisar-me i va ensopegar amb un d'aquests bonys que hi ha als carrers perquè el cotxe no corri. Va ser després que va estar amb la cara marcada durant les setmanes. I a mi el que em va impressionar, jo de seguida vaig anar a córrer per assistir-lo, i el moment d'alçar-lo de terra, normalment és un moment de xoc, està, doncs la mateixa gentilesa, la mateixa bondat, va fer... Oh! Dic, yeah. Això a mi em va impactar, no sé, com a metgessa, o t'espantes, o reacciones tens, o fas... I ell, aquesta, jo crec, això... la característica que a mi més m'impacta és aquesta dolcesa de l'Arcadi. Però ens dèiem això, una bona persona, no? I amb l'adversari, una bona persona, clar, però o sigui, amb una dolcesa, no? Amb una... Sí, amb una... Sí. I en aquest sentit, també Salai una Martín, tendresa. No? Que seria un teòric econòmic a les antípodes d'Arcadi Oliveres. Mira com en parlava l'Arcadi del Xavier, el convidat d'Albert Tom. En Salai Martí, que per altra banda és bon company meu i hem tingut converses moltes vegades sobre el tema, ell i jo tenim una visió diferent sobre l'economia i ho reconeixem. Ell parteix d'un criteri ideològic que a mi no m'agrada, que és que el mercat ho pot arreglar-ho tot en aquesta terra, agafant-se amb unes teories que ja es van formular en el segle XVIII. El mercat lliure no existeix. Hi ha monopolis, hi ha oligopolis, hi ha empreses que tenen molta força. I aleshores, si tu deixes que el lliure mercat ho canalitzi tot, sempre el més poderós acabarà pressionant i acabarà guanyant el més feble. Doncs bé, Xavier Salai Martín ha dit això avui sobre Arcadi Oliveres. L'Arcadi i jo ens teníem un respecte intel·lectual mutu perquè els dos enteníem que estàvem buscant la solució al mateix problema, que és la pobresa al món. Tant ell com jo volíem erradicar aquesta xacra que és la pobresa. El que passa és que certament teníem grans diferències tant en la diagnosi com en les recomanacions, en les solucions. Ell pensava que la pobresa al món era per culpa del capitalisme, jo mirava la història de la humanitat i veia que sempre els humans hem estat pobres fins que precisament ha arribat el capitalisme. Ell proposava uns governs que intervenien dramàticament a l'economia de tipus marxista. Jo veia que cada país que intentava solucionar els problemes del marxisme acabava pitjor que no pas havia començat, tant en termes de llibertat com en termes econòmics. Però això no treu que els dos entenguéssim que l'altre estava intentant solucionar honestament el problema de la pobresa. I això distingia l'Arcadi de molts altres professors que simplement perquè discrepes amb ells pensen que tens interessos, eh? Si tu no ets d'esquerres, doncs segur que et paga algú, segur que les multinacionals et tenen a sou, i això l'Arcadi no ho feia. Ell entenia que jo estava intentant solucionar el mateix problema que ell, jo entenia exactament el mateix, i és això el que feia que els dos ens tinguéssim un respecte intel·lectual mutu. Que és un punt. Jo... Bé, endavant, Teresa. Amb tot el respecte pel Salai Martín, però a mi m'ha sorprès que digués que l'Arcadi intentava eliminar la pobresa, perquè jo hauria dit que intentava eliminar, sobretot, la desigualtat. Que la pobresa, quan ell havia anat, i aquí tenim l'Albert, que tots dos no el coneixeu encara millor que jo, però quan havia anat a llocs de persones pobres, no és exactament el problema. La pobresa, evidentment, la misèria, evidentment, no tenir per menjar, òbviament. Però això que en diem la pobresa fa de mal definir, no sé què sigui, que no pot sobreviure. Llavors, òbviament, que volem erradicar-ho, això. Però la desigualtat fa mal, crea unes relacions que són denigrants per a algunes persones. Amb això em recordo una vegada que jo feia de traductora d'unes conferències a Roma i hi havia un directiu del Deutsche Bank dient hi ha persones que ens diuen que no tenim ètica perquè anem a un país del tercer món i per una feina que nosaltres hi guanyem 1.000 euros donem un euro de sou. Diu, però això, l'ètica seria preguntar a aquesta persona abans que nosaltres li donem un euro de sou, què guanyava? Si no, el problema, deia aquest directiu, no és si jo en guanyo 1.000 i n'hi dono un. Això no és un problema. El problema és aquesta persona, abans no en tenia cap i ara en té un, per tant, és ètic. Albert. Bueno, jo estic bastant d'acord amb la Teresa. Però és que
No sé, bueno, sí, no sé si aquí la discussió ha de ser ara sobre economia o no. Vull dir, o sigui, si és sobre economia, jo no soc la persona. Vull dir que al final jo crec que el que sí que diu el Sala Martí, amb el que estic d'acord, és que l'Arcadi posava per davant les persones. Sí, sí, respecte. No? Però això és molt important, és dir, Xavier, tu saps, pues, tu fas... Tu ho fas i t'esforces a fer-ho, però costa molt trobar aquest respecte intel·lectual avui en dia entre persones que són molt bones. Encara, però, diem, per malgrat aquest respecte, si més no, en aquesta última entrevista, i sempre ho havíem tingut, l'Arcadi Oliveres considerava que el capitalisme era un sistema criminal, que la Unió Europea era una institució criminal. Per què? Doncs perquè, a banda de la pobresa, abocaven a molta gent a la inanihilació, no? Ja siguem refugiats o siguem gent d'altra consideració. I ell pensava que el capitalisme no es podia reformar. El problema del capitalisme és que segurament és inviable, però també és imbatible. És a dir, que no, potser no hem sigut capaços de buscar-hi un recanvi. No? No hi ha un sistema. Els sistemes que s'havien plantejat com a alternatius, doncs tampoc han funcionat. I ara mateix, diríem, no hi ha possiblement una alternativa, o l'alternativa s'ha de vestir o s'ha de treballar des d'uns angles que ara mateix a mi segurament se m'escapen. Segurament l'Arcadi tenia eines per fer una alternativa, però ara mateix, a dia d'avui, 2023, doncs no tenim potser alternativa. No? S'ha imposat d'alguna manera. Jo va dir la Thatcher, no?, als anys 80, però, no, però potser quan que... diem això, sí. No ho sé, no ho sé, potser cal distingir entre el que seria capitalisme i el que és la iniciativa privada. Jo, per exemple, personalment, no estic en contra de la iniciativa privada, dels negocis, de que algú digui, jo què vull fer la vida, es munti el seu negoci, es munti la seva projecte i, doncs, pagui impostos i cobri per la feina que fa. Això, que en podem dir iniciativa privada, jo no crec que sigui millor substituir-ho per un comitè central que li digui a tothom el que ha de fer. Ara bé, això és una cosa, i el capitalisme es definiria, segons jo, que no sóc economista, no?, és, per exemple, per una cosa que es diu l'incentiu del màxim benefici, entès com a benefici econòmic. Això és pervers. Generar aquesta competència... Això és pervers, sí. Perquè això fa que la teva capacitat de treball, de creativitat, s'orienti cap a això, aquest objectiu. I, a més a més, si tu ets directiu d'una empresa, és que a final d'any t'avaluen per això. Acumular. I forcen això. Llavors, això fa mal a tothom, tothom de la cadena. Els que benefici ho fan, infinit, els que guanyen, no? Els que pateixen la competència. Jo crec que això és el que és criminal i pervers. Sí. Em deixes 5 minuts més amb tu, Teresa? Sí, home, ja que hi som. Xavier Grasset i Albert Oliveres. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Dijous Sant, farà 2 anys de la mort de l'Arcadi Oliveres. Gràcies. Gràcies. I ja que et tinc aquí, dic, deixa'm fer algunes preguntes. Clar, com és que no has sortit als mitjans de comunicació de fa tants anys, que abans deies? Mira, l'any passat, crec que va ser, em van convidar al programa que es diu Fax, i hi va haver una desconvidada. Hi va haver una intervenció. Ah, sí? Home, jo crec que la Cristina Puig va fer-ho públic, això, no? No ho recordava, no ho recordava. O sigui, et van convidar i algú va trucar i va dir que no vingui la Teresa Forcades. Bueno, el president del Col·legi de Metges. Per? Ella, la Cristina Puig, el que va fer públic va ser un àudio on deia que no se t'acudeixi convidar aquesta tiparraca. Bueno, això t'ho explico ara perquè, de fet, aquest dilluns... Ara no tenim el Jaume aquí per contestar, però... No, m'interessa. Aquest dilluns he tingut una sanció del Col·legi de Metges. Abans, per això, us escoltava molt d'interès, perquè parlàveu de la por, no? I de l'Arcadi m'ha agradat molt quan ha dit què li agradaria ser recordat. Diu, m'agradaria ser recordat com una persona que cercava la coherència... I m'ha agradat com ho deia. Ell deia, almenys en aquesta entrevista, i no tenir por, sinó perdre la por. I després ja heu posat un altre tall completament diferent, però on ell abundava en aquest to. Continuava parlant d'això, no? Com aquesta sensació que tenia de que aquesta por que hi havia hagut durant una dictadura, que havia desaparegut durant una transició democràtica, doncs que ara tornés a aparèixer aquesta por. Tu t'has vacunat de la pandèmia, de la grip, de la Covid? No. Ets antivacunes? Diguéssim que això és una etiqueta que es posa com si es pogués ser, en ciència, anti, des d'aquest punt de vista global. És a dir, en ciència tu no pots ser, no té cap sentit ser antiantibiòtic, antivacuna, antirre. El que té sentit és analitzar de cada intervenció mèdica quina evidència hi ha, quina ciència hi ha al darrere. Però la vacuna és una evidència que han salvat vides. Aquí, per exemple, podries parlar del doctor Malhotra,
Sí, no sé si el coneixes, és un cardiòleg britànic, i aquest cardiòleg britànic, Malhotra, va ser algú que el seu pare és el vicepresident de la British Medical Association, i ell, que és un cardiòleg de 40 i pocs anys, van tots dos aparèixer a la televisió britànica, són persones conegudes, al principi de la pandèmia, i van dir, nosaltres considerem que aquesta vacuna és positiva, ens l'hem posada i recomanem a tothom que se la posi. Uns mesos més tard, el pare va morir i el fill, que és cardiòleg, va fer una autòpsia, perquè li havia fet un estudi al seu pare i sabia que tenia les coronàries perfectament bé. Va trobar unes trombosis tan extenses que no va poder entendre cap altra causa possible, sinó la vacuna, i va pensar, bé, això potser només li ha passat al meu pare. Llavors, el que va ser fer un estudi de si hi havia hagut un excés de mortalitat per aquesta causa a partir de les vacunacions. I va trobar un excés, tot això veuràs que està publicat. Acabo això. Evidentment que hi ha efectes secundaris. Però acabo de dir, va trobar 14.000 morts en excés. Llavors, això, en el moment que ho va publicar, aquest és el punt. O sigui, el punt és, en el moment que algú publica una informació que la pot contrastar i que està científicament demostrada, en aquell moment comença una campanya, que és el que heu dit abans, que s'havia queixat l'Arcadi, ho havia dit, no? Una campanya de desprestigi. Per què aquesta campanya? Per què no hi ha un debat obert de manera que es pugui dir que aquesta persona té aquesta opinió amb què la basa? Sí. Si només és una opinió, poc important podria ser. Però si està basada en una investigació com aquest metge, o sigui, un metge, per això t'ho he dit, un cardiòleg completament respectat, completament al mig, diríem, del que es diu mainstream, no? En el moment en què, d'una forma fonamentada, després d'haver estudiat durant 2 anys, després del drama personal de la mort del seu pare, ho publica en revistes, peer-reviewed i tot el que vulguis, en el moment que fa això, canvia completament el que seria la seva possibilitat de parlar amb mitjans de comunicació, i queda com marginat, queda etiquetat de posa-li l'antivacunes quan ell s'havia vacunat, o posa-li antivacunes quan jo vaig entrar al monestir de Sant Benet i posava les vacunes de la grip a totes les meves germanes. És absurd això, i s'utilitza, i em sap greu, no?, que es faci, sigui aquí o on sigui, s'utilitza com una etiqueta per desqualificar ja la persona. És igual el que es digui després d'això, perquè ja li hem penjat una etiqueta. Però tampoc es pot negar, Teresa, que les vacunes han salvat vides. Clar, però aquest no és el problema. El problema és aquesta vacuna de la grip. Aquesta vacuna de la grip, aquesta de la Covid, aquesta quina investigació té al darrere, quina Pfizer, per exemple, tu potser saps, que a la seva investigació inicial hi havia més mortalitat en el grup vacunat que el no vacunat. I això està publicat. Llavors, això com és que no se sap? El problema no és genèric d'anti-res, sinó que és la informació científica. El cas de trombosis, per exemple, van sortir publicats als mitjans de comunicació. Entenc el que dius, eh? És a dir, que hi ha una veritat que s'imposa. Però les trombosis que vols dir que van venir publicades eren d'AstraZeneca. O sigui, aquesta informació que jo et dono ha estat publicada, o sigui, és coneguda. Per exemple, hi ha un jutge d'Estats Units en el qual ara s'ha obert un cas i aquesta informació és una informació oficial. Però aquesta informació, si tu intentes dir-la, doncs trobes, almenys és el que jo m'he trobat, no? Trobo, i aquest seria un exemple, aquesta convidada en el fax de l'any passat, que va quedar amb una intervenció que també a mi em sembla que això és problemàtic, no? Que hi pugui haver... I digues que no t'has apartat perquè has volgut, diguéssim, perquè t'has trobat en aquesta situació més forçada, no? Sí. I ets feliç, ara? A causa d'això, no. No, no, no. Però, per sort, la meva vida és alguna cosa més que aquesta situació. Sí, m'imagino, però vull dir que pregunto si la vida que portes ara, diguéssim, et satisfà. Tu apareixies a molts mitjans de comunicació, tens una presència molt mediàtica, no? Sí, però diguéssim que aquesta presència mediàtica no va formar mai part del que a mi em creava la felicitat. Però ho trobes a faltar? No, el que trobo a faltar és aquesta possibilitat de tenir opinions. Abans parlàveu de dissidència, i aquest nom és una mica estrany, perquè si ets dissident d'un partit polític o dissident, això que hi hagi a la nostra societat, jo diria, que s'ha com normalitzat o s'està normalitzant una certa homogeneïtzació de pensament. Llavors, és com el normal és que tothom pensi igual. Com que el normal és que tothom pensi igual? Hi ha una dita... Hi ha una dita de les midraixes jueves que diuen... A tot arreu on hi ha 2 jueus, hi ha com a mínim 4 opinions. Això m'agrada. Jo sento dir això i penso, això lliga amb el que jo entenc que és la llibertat humana. I la llibertat humana que s'expressi socialment. Hi ha països autoritaris, hi ha règims autoritaris, que el nostre sembla que, i en general l'Europa sembla que ens contraposem amb aquests règims i aquests sistemes polítics, que es caracteritzen per no permetre això. Una vegada, quan vaig venir de les primeres intervencions aquí a la TV3, va ser per la ràdio, amb la Sílvia Còpolo, vaig parlar de la grip A, el 2009. La Sílvia Còpolo va rebre una trucada de la Marina Geli, i això ho sé perquè ella m'ho va explicar.
I ella em va dir, li he dit a la Marina Geli perquè no volia que em tornés a convidar, perquè això és una ingerència que no s'hauria de permetre. La Sílvia Coppola em va dir que li havia dit, miri, nosaltres som un mitjà públic, no oficial. És una bona resposta. Tres aforcades, moltíssimes gràcies per venir avui a Col·lapse. Un dia en parlarem tranquil·lament, ara que veig que pots tornar a TV3, per tant, benvinguda. I la darrera vegada que ens vam veure no va ser pas a... No, va ser Berlín. Va ser Berlín. Va ser una gran guia, va ser. Tres aforcades, moltíssimes gràcies. Gràcies.